Aquest és l'equip mèdic que fa 30 anys va fer el primer trasplantament de corda a l'estat espanyol i va ser a l'Hospital de Sant Pau. Entre ells hi havia el doctor Pedró, que actualment encara està en actiu. Sempre és un record imborrable, no?, perquè portàvem molt temps per pagar-nos pel trasplantament, tots, i estàvem convençuts que havia d'anar bé, però és la primera vegada que es feia, i, evidentment, sabíem que tindria unes repercussions n'és bé o n'és malament en un sentit i en un altre, i ja no per nosaltres, sinó que això afectaria el futur de molts pacients. No? El primer trasplantat va morir al cap d'11 mesos perquè va rebutjar el cor. Aquest és el principal problema dels trasplantaments. En aquests 30 anys, la tècnica quirúrgica s'ha mantingut gairebé intacta, però el tractament postoperatori ha evolucionat per minimitzar aquest risc. El passat mes d'agost, el doctor Pedró va assistir al trasplantament número 500, un moment que va viure amb molta emoció. Ho fem de tot i, sobretot, mai s'ha d'oblidar que tot això es pot fer gràcies a la generositat dels donants i, sobretot, de la seva família, perquè som gent que malalts o no, o sants, que es moren de sobte per la família posant d'acceptar la donació perquè amb els òrgans del seu familiar que ja no en faran res, doncs puguin donar vida a diverses persones. En aquesta ocasió, la trasplantada va ser la Magdalena, que feia 48 anys que convivia amb una cardiopatia congènita. L'única solució era el trasplantament i després de tres mesos en llista d'espera va rebre un cor compatible. És un moment d'esperança, però al mateix temps de por. Jo estava acostumada a viure amb una sensació de falta d'aire continuada em trobava molt malament i cada dia pitjor. I ara sí que tinc esperança de vida, perquè és que quan te trobes bé la tens.